M'hauria agradat viure en una masia perduda entre alzines i pins vora el mar. Allà a l'Empordà, amb una barca petita per sortir a pescar, m'hauria agradat. M'hauria agradat que per aquella finestra mai hagués pogut veure aquell cotxe daurat frenar massa tard, o no trobar-me la mare la nit de Nadal plorant d'amagat. Però ningú em va avisar que es podia escriure una carta com qui demana el menú per dinar. Però ningú em va avisar i el cambrer no em fa cas, i tot sol, en silenci, m'acabo el meu plat. M'hauria agradat que aquella promesa d'amor i tendresa no s'hagués transformat després de tants anys en aquella carta distant de comiat. M'hauria agradat i m'hauria agradat poder ser a casa els vespres tornant de la feina i dormir quan el sol també ho fa. M'hauria agradat, m'hauria agradat, però suposo que això va com va, i com sempre potser vaig fer tard. I he de viure la vida com qui encara somia que potser s'acompleixi allò que m'hauria agradat.